mágica y más espectacular del año que vive Alacant en estos pobres 2022 tan esperadísimos. Hem estat 1090 dies esperant este moment i ara, vist-ho en perspectiva, com hem viscut, és com que apreciem més allò que estem vivint. El foc és la forma més festiva que tenim a la nostra terra per tal d'oblidar ja els problemes que hem tingut, de traure de la vida tot allò que menys ens agrada. Malgrat que s'apaguen els llums al voltant de les fogueres abans de cremar-les, avui la ciutat d'Alacant es converteix en la ciutat amb més llum del món.